Jaume Mayol Garau, 27 d'octubre del 29, en el carrer de Mallorca. Vaig anar a escola fins a 7 anys i a 7 anys m'agradaren el batxillerat. Vaig aprovar i m'agradaren un país de rens, que són rens. I no, entre a fugar amb mon pare, Pere Joan Pastor, serraller de mal noms. Ell havia navegat, en barcos d'aquells de taronges, navegava. I llavors se va posar a pescar, però amb quin barco va anar no ho sé. I llavors va anar a fer feina a un magatzem, per a veure si podia posar un negoci per ell. Però se va equivocar i va tornar a venir. Va tornar a venir i se posa a pescar. Nosaltres duem una bala llatina. Els pals els duem a prou. No duem bataló ni a darrere, que no sé si la mitjana, ja no me'n record. Sempre augmentàrem. Els nens eren més petits. Llavors va venir els Sollers, que ja tenien 20 pans o 21. El Sant Quintín, me pareix que en tenia d'haver 30. I l'Antonieta ja en tenia 35. Per jo és la millor que en tinguda, perquè amb molt de mal temps mullaves el timó i no se'n travessava. S'anava de Montescot de mà, però no se'n travessava. I en canvi el Sant Quintín havia de posar el timó tota la banda perquè s'aguantar dret. Amb quines ares? Vermellades, per agafar tota classe de peix, i palangres, perquè llavors no hi havia res més. Quin peix? Pues carrotjos, molls, pagells, escorballs i tot això. I en sus palangres teníem una classe de palangre que li deien duent sorets, com a barquilles. I un ham anava en el fons i l'altre pescava l'aire. Ens deien palangres de soret. Amb això agafàvem molt de sars, cànteres, qualque dèntol, qualque fossol, no grossos, però de 3 o 4 quilos agafàvem. Quan anaven en el començament, xerxa i palangre, calamars. Això de llagosta no existia encara. Aquí hi havia uns senyors que els deien els Sabes, tenien una fàbrica de xocolata. I van començar a pensar en els engranatges de la màquina, de fer una maquinilla per pujar les xarxes, perquè així mateix per la llagosta ja han d'anar 50 o 60 braços i el feixuc. I aquells van començar a pescar la llagosta a 35, 40 braços. I agafar-ho. I llavors, ja sé el que passa, un comença i l'altre acaba. Van venir les maquinilles i llavors ja en feren d'hidràuliques, més modernes, i així començava la llagosta. Ells tingueren aquesta idea i se feren maquinilles amb aquests engranatges i dos corrons i passaves la xarxa per davall, per mig i per damunt, i no passaves pena. I llavors ja en feren de tres corrons i de quatre corrons que es tirava tota sola. Jo, quan vaig començar a pescar, tenia una germana que anomia Magdalena, se va casar amb un català, i mos venia el peix. I era una bona venedora. Tramvia va posar una vagoneta, que deien, Pantura tenia el caixer llargari, podia dur bastant de caixons. Carregaven la vagoneta, el tramvia la deixava davant del mercat i descarregaven i llavors se'n tornava a dur la vagoneta. En surt militar, si havien de mestir qualque cosa, anàvem a la comandància o parlant amb el comandant i sempre hi havia ajuda per una cosa o per l'altra. D'això mal jo no em puc dir. Un dia me posaren 20 duros de munta, que era una fortuna, perquè havia calat una xarxa dins el port. I vaig agafar un sorell així de gros. Vol dir que m'ha costat 100 pessetes.
Però un dia vaig agafar 100 i pico de bonítols de 2 quilos cada un. I no m'ho posava en cap de muntar. Ho duen severo perquè aquelles xarxes et sonava damunt l'aigua. No, no tenia tot i l'havia d'agafar. Per això vigilava, però hi havia un pot de marge també. El contrabàndol, jo me'n recordo, que entràrem de pescar calamars. I era una barca de bou aquí, bum, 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 bum. I era una barca de per València. I jo, si eren 10 o 12 tonelades d'arròs. Arròs pelat i sense pelar. I com que hi havia gana, jo li vaig dir a meu pare, si en trobàvem un d'aquells pelat, diu que omplirem un saquet. No em van tocar gens, perquè no en trobàrem. I va ser el primer contrabàndol que mon pare va fer jo. Descarregàvem aquest arròs. I llavors anàrem a la calobra a descarregar cigrons i mongetes. I llavors ja va venir el tabac i va venir calces de nilon i matxeros i canyella, perquè la canyella també era contrabando, i moltes de coses. Nosaltres carregàvem i ho descarregàvem a la roca, que hi havia 10 o 12 homes, agafaven un sac per home o caixeta, dues caixetes, i ho pujaven a domicili. On és secret, els s'enduen a una altra banda. Varen partir d'aquí, el Conasso, eren d'haver les 12 de la nit. A les 7, perquè duia un motor de 5 o 7 cavalls, terrades, fet en draig. I a les 7 érem en el cap de Formentor. I mos vam aturar. La mà era calma. I va venir un recreista. Devia pescar serrant, no sé. I li dic a mon pare, que hem de fer, hem de partir o quedam? Perquè anàvem carregats, anàvem a fons, amb 2 tonelades, la barca era de 3, de sucre. Duen 39 saps perquè un va caure a la mà, i la sucre se fon. I arribàrem allà perquè van demanar a aquell senyor, li diem bon dia, diu, que trobau en aquest temps? Diu, si vaig sortir un llagostès, perquè sortien tots de la bola, perquè llavors no hi havia, mos daven un cubo de gasoil o benzina. Sortien de la bola perquè sempre tenien el vent que els ajudava. Diu, si vull sortir un llagostès, diu, bon temps. Dic, callam-me, dic, bon barometro. I van veure moltes boles que sortien, perquè allà n'hi havia bastant de llagostès. Encara pescaven en nanses. I partirem. I a les 5 arribàrem a la platja que havien de descarregar. I l'encarregat diu, esperau-me aquí, hi havia una finca, una casota grossa, bastant lluny. Diu, vaig a cercar els homes. Ell va venir, però els homes no en vengué cap. Li van dir que tenien por. Dic, i nosaltres carregats aquí no n'hem de tenir. Jo em vaig llevar els calçons, els calçons blancs, i vaig començar a tirar sac dins d'un cloc que feia la platja. Amb això compareixen 2 soldats. Va dir, ell, problema. I va anar cap a ell, els hagué d'anar a 1.000 de pessetes i desapareixeren. I llavors em va ajudar a descarregar. I vengueren cap aquí, amb una ventada, com a llevant, o... I quan van a la farola del Truig, una farola que li diuen la farola del Truig, dic a mon pare, dic que passarem. I perquè em vaig posar a riure sense ganes. Em diu, anirem 2 hores així. Diu, i si no mos agrada, anirem a Ciutadella. Dic, i si anant 2 hores així, motor i valor, quant tenen de mestre prou vent per no...
a Ciutadella, jo vaig veure que era una tonteria que m'havia dit. I res, menys mal que el vent va calmar, una marota. I m'havia dit, poten estimó, dic no. Dic, mentre ell que tenc jo no em posen estimó, jo era un jovenot, no tenia experiència en la mà. I se'n va fotre risa, diu, d'obres d'impro, dorm, diu, ja te cridaré. I quan va calmar el vent me va cridar. I sé que de mitjan canal ja no teníem vent, havia recolat. I però no, a Formentor me va donar estimó i jo cap aquí. Però quan vaig ser, antes d'arribar a una punta que li diuen la punta de Beca, jo ja pescava calamars. Saps què vol dir pescar calamars? Que ens ho fom pegava en terra, de son. I antes d'envestir el vaig cridar. Ell havia dormit pentura dues hores i me va rellevar. I havia encarregat de predes, una preda així feia 2 quilos, perquè tiràvem un sac i carregàvem un penyal per asseure la barca. I són en el morro de Cala Roja, allà, que aixes predes. I res, venguérem aquí, havien calat les xerxes per 2 dies, els delfins se menjant en tot el peix, mos deixaven molt de forats, però mos donen 3.000 pessetes i era una fortuna. Però el darrer ja ficaven drogues i això, i jo me vaig decantar. Mon pare ja no era. Venia un, va venir 7 o 8 vegades. Per fet, no, dic, no. Dic, no ho vull fer, vull dir, vull dormir tranquil. Vaig fer una barca nova. Me va dur a Pollença, aquell home que m'havia de fer, el gendre s'havia anat a fer persianes i no volia fer barques i ell diu, jo en som massa vell. I d'allà anàvem al Cudi i vàrem anar a Cas Corret, que li deien, per fer una barca. I l'Agustí era nova, i tenia 38 pans. Jo la volia fer de 40, però aquell home se va fer por. El Corret diu, vendrà l'inspector i em fotrà un paquet. Dic, i jo no vaig de paquets. Diu, la bufaré de 38, però anireu allà, anirà un de 40. Jo tenc 2 fills, i me diu, ¿qué nombre le ponemos? Dic, Pedro i Juan. O Juan i Pedro, m'he dado el mismo. Diu, no puede ser. Dic, ¿por qué? Dic, porque hay otros. Dic, que ponga-li Torre Picada. Diu, tampoco, porque ya hay. Dic, que el nombre de mi mujer, Agustina. Diu, este sí. I així li vaig posar el nom de la dona. Aquí, els bous, sí, eren petits, les barques. Ara són grossos. Són de plàstic i antes eren de madera. Però la pesca de bou i la pesca petita, poco más o menos el mateix. Jo sempre he estat pescador i encara ara, que ara hi aniria. Jo, en veure la mà, ja estic content. Francisco Noel Garau, l'any 33. La barca de mon pare no, el que he anat a la Calobra, amb barques grosses que llavors hi anaven, i de vegades pagant i de vegades sense pagar. La barca era petita, però tot el que guanyava ho gastava en coses de pescar, de les xerxes, perquè duen plom i pesaven. I no m'ho tocava, el terra mai més que pujar i davallar. Pel carrer de Mallorca, de Ca Nostra, que vivíem en el número 16, la barca. Ma mare sempre havia de dubar, perquè mon pare quan sortia se'n volia dur xerxes noves, sempre s'espanyaven. Perquè les xerxes no eren com ara, que ara són de nilon i són més fortes. Llavors eren de cotó i s'espanyaven molt més.
Nosaltres feien net, feien el menjar, anàvem a comprar, tot el que fos. Hi havia submarinos, hi havia el Miranda, que quasi sempre estava aquí, que no sé, que deixonava, però ens embrutava la roba negra, sap del fum que traien. I això, i el maleïem. Ai, m'han embrutat tota la roba. De cap mestre? No, ja no me'n recordo cap. Per Margalida hi havia una monja. Hi havia monges. Sí, Ventura sí, i qualque dia no, i qualque dia sí. Lo primer era lo primer, no és com ara. Què volia ser? Jo no volia ser res. El que vaig haver de fer, el que m'amanaven. La nostra feina era anar a cuir olives. I mos donaven oli i teníem oli per tot l'any. I a mon pare li duen, de per Fornalutx, sempre li duen olives per salar. I mon mare els salava i teníem per menjar olives i oli que nosaltres guanyàvem. Cuint oliva. I vaig anar un parell d'anys. I venen fora i això, però mos donaven sol i bo. Mon mare tenia oli per tot l'any. I llavors cada setmana mos pagaven res, 4 cèntims, però mos daven un plat de calent. I nosaltres, amb qualsevol cosa darrere, ja estava. Un dia un botifarró, un dia si mon pare havia agafat calamar, me n'adua amb un calamaret per jo i la meva germana, perquè en la Catalina hi anàvem, i una altra lota de davant que nostra. I fèiem això, perquè mos traien un bon plat d'olives. I un bon setri d'oli, mos traien, i un plat amb figues seques que ells feien. Figues blanques, saps? Molt bones. Tenien un olivar molt enfora. I era un olivar que no era massa gros, però feia una oliva molt bona. I mos feien dormir allà. Aquí, a Madrid, dormia la madona i l'amo, i aquí dormien jo i la meva germana. I tenien un fill, i el fill dormia dalt. Si era una casa gran, tenien un bon cavall i tenien porcs i tenien de tot, gallines, de tot. Quan me n'anàvem així, estava, jo m'agradava. La nostra vida era... Mon pare sempre, si era bon temps, anava a pescar diumenge i dia faner. I nosaltres havíem de llestir palangres, que anava de palangre, i havien de llestir palangres i no podíem anar enlloc. De vegades si acabàvem prem, on anàvem a fer una volta pel carrer de la Lluna, i mos deixaven sortir si tenien dubbes. Si no en tenien, no podíem pujar en el tramvia ni podíem anar enlloc. I anàvem al cine, si tenien dubbes, prenien l'entrada i anàvem al cine. I a la base també en feien de cine, mos deixaven passar, també hi anàvem. Anava al poble, si podia. Ballar en sabia molt, jo. Ballar de ferrat. Els marinos no me traien, perquè llavors hi havia una marinada. I sin embargo, les infanteries me traien a ballar. I potser cada setmana n'hi havia, a l'Alcàsser, o també a l'altra banda, no sé, en el Vittori. Ara han començat a venir turistes i això, i de vegades me demanava qualque cosa, qualque o això, i feia set senyes, perquè jo no sabia xerrar. De pescar no me va agradar mai. Sempre he fet feina en el mercat de Solla. 5 germanes. La meva venedora es va a Sant Magdalena i jo. La meva germana, Magdalena, que era la segona, va començar. Mon pare, doncs, el posaven dins d'una furgoneta que hi havia, en su tramvia, i el m'anaduem cap allà. I jo, si era molt, li ajudava la meva germana de dur-lo de la via, que s'aturava el tramvia, fins a la pescateria. La pescateria de Montespont, a Solla. La venedora de peix ho vaig agafar jo quan ella se va casar. Ella se va casar i vaig quedar jo, i llavors el vaig vendre jo. Però
Me pareix que per mon pare ja no em vaig vendre de peix. Me pareix jo que vaig vendre més pel meu germà. El meu germà anava a pescar i també, si arribava tard, el posaven dins el frigo. I si arribava d'hora, pues, o el m'enviava, o el m'adua, o qualque cosa, per vendre-lo. Mentre en Jaume va a pescar, li vaig vendre el peix. Me donava un tant, per el peix que jo li duia. Jo no em vaig voler mai de vendre per ningú. Llevat del meu germà, no em vaig vendre per ningú. Me dava més beneficis i jo el comprava. La meva germana Bel i això en Antònia, que venien el peix per aquesta... per aquesta barca de bou, que no tenien, venedores, era una barca de bou, i elles venien els peix per això, la meva germana Escòrcia, això és Gerret, i ella, pues, a lo millor venia més el peix bo. I quan vaig fer 65 anys, me vaig retirar. Però el dia llavors ja no se venia tant, no ho sé, havia de fer tot net, perquè hi ha molta de gent que no el sap fer ni net en el peix. Vaig fer una encimada ben grossa i una botella i xampany. I vaig convidar les amigues de dins la pescateria. Ara només hi ha dues venedores, que són dues cunyades, i no n'hi ha més. Vaig néixer el 26 de febrer del 39. Vaig començar a fer feina en terra per poder menjar, a fer herba, a la figuera, a 12 anys. A la meva edat, a escola no hi podia anar molt perquè hi havia molta misèria i havien d'ajudar a la família per poder menjar. Molts de companys meus, a la meva edat, anaven per pla a fer de porquer o una finca per poder menjar. Vaig començar a pescar que tenia 13 anys. Amb mon pare. M'humoritzava els primers dies que anava a pescar i això. Però t'arribes a acostumar, amb una barqueta petita al rem. Li deien el Pedrín. No duen voler, que era un botet petit, per davant la bocana i tot això. De voluntí, agafaven serrans, vaques, perrai, ben petit. Ben per fer, de fer brou. Un temps hi havia molt poques de barca del bou en esport. Me pareix que n'hi havia tres. Els tres germans i jo, i bé mon pare, tu li vaig anar amb ell de 5 anys, això. Llavors ja me vaig embarcar amb una barca del bou i mon pare també pescava una altra barca de bou. I em donaven un ranxo de peix cada dia, i un ranxo de gerret i un ranxo de morralla, i mira, així anàvem navegant. Segons el peix que agafàvem, guanyàvem. Vaig anar de 4 anys, li deien el joven Antonio. Tenia un motor de 25 cavalls. Quan anava del bou, no podia, el patró no volia que cantassin ni xiulassin perquè deia que feien venir dofins. Quan vaig anar, que vaig treure la patronia, tenia 18 anys. No, llavors me vaig embarcar amb una barca que li deien Francisco Javier. Pescar de xerxa, anaven de llagosta, llavors feien la temporada de llampuga, i jo veia que se s'entonava bé, i me vaig comprar una barca contra meu. Jovel Lázaro, tenia 27 anys. Tot el temps que vaig tenir el Lázaro, m'ho dedicàvem a la llagosta, llavors feien la temporada de llampuga. Aquí hi havia un camión de la cofreria, i cada dia, a les hores baixes, els enduen cada palmo. Jovel Lázaro va ser la primera maquinilla que varen posar. I era de Catsebes. Quan jo pescava amb el Lázaro, tot ho fèiem a mans. Estirar xerxes a mans, palanques a mans. Jo per aquí tenia un cais que quan me girava dins el llit, les mans s'aferraven en el sol de cais. I ara no, ara tenen maquinilla per palangres. Tenen maquinilla per les xerxes. Tenen maquinilla per les llampugues. Cosa que antes això no era.
tot havia de sortir de llom. Antes empleàvem unes senyes, ara ja que sé, a veure aquella muntanyeta allà dalt, per aquell palo, anàvem amb senyes, ara no és com ara. Antes les barques no duen caseta com ara. I te banyaves i no, hi ha molta diferència. Ara no, ara duen aparatos. Si jo mai tornar a néixer, voldria ser pescador. Jo som Bartolomeu López Vicenç. Me diuen en Tolo Blau. Vaig néixer dia 21 de desembre del 39. És que tenia 12 anys. Vaig pescar. Em va fer ser. Amb el Tino. Amb el Tino segon. Amb la Fortunata, de bou, un any. Poi vaig pescar dos o tres anys, o quatre, amb una barca que li deien en Quico, el Quico, que pescava, li deien en Pep, encara en té un altre, li deien en Pep Passador i en Toni Salat. Pescava amb aquests tres. I vaig pescar de més 5 o 6 anys amb ells. Després me vaig jubilar. Mai vaig tenir una barca en propietat, mai. No em vaig fer mai excursions. Hi havia un jove que pescava amb nosaltres, li deia un tal Lluís, i pescava. I me diu, tot l'home em vaig a fer excursions. Diu que vol venir. No, Lluís, ja estic bé pescat. Diu, i ara faràs feina, només n'hi ha a calobre i vendràs. No. I vaig pescar. Per tot el port, Sant Pere era Sant Pere, no li podien tocar. I a Sant Pere les barques no sortien a la mà. Anàvem amb una barca de bou d'aquí del port i érem tots molt de pescadors. El diumenge anàvem allà, carregàvem la barca de multa i després veníem aquí i els remaven els pals. Taulons, fèiem taulons i els remaven. I després posàvem banderetes. Fèiem festes i com jo t'he comptat, feien palos en remat de mata i després els aclamaven i penjaven paperins i un any o dos van d'un bou. Jo me'n recordo tot això. I després feien les festes aquí en el Marisol, no en el hotel, a l'hotel. A veïnar que hi ha tres tendes, hi havia un solar molt gran, amb un pi molt gros allà. I feien les festes, els pescadors la feien allà. Aquell temps l'organitzaven els pescadors. Un any fèrem un partit de waterpolo davant del Marisol, que encara no hi havia tot això, i jugava esport contra la base. I hi va haver una broma, hi va haver una broma. Hasta el comandant va anar a esport, que havia de guanyar. Aquest partit de bala no el vaig fer jo, i això era antes de jo fer les festes. Era el 63 o 64, que hi havia en Galindo, Isidro Prat i en Joan Ripoll. Nosaltres vaig començar amb aquests quatre. Després d'aquests quatre, cada 3 o 4 anys se cansaren. I jo vaig dir, i després em van venir 5 o 6 i em van dir, Tolo, vol que facin les festes de Sant Pere? Dic, però li vaig dir, però tenim en compte una cosa, que aquí només hi ha d'haver un gai. Si hi ha dos gais, no anirà bé, oi? Diu, no, sí, tu seràs. I quan havien de contractar, jo deien de fer això i això. I qualcú em deia tot i podien dir això. I jo dic, segons el pressupost. I me demanaren, i van començar a dir, van derrumbar tres, varen dur en la Portesa, varen dur en Tomeu Penya, tot això. I feien totes aquestes festes. I feien unes festes molt, molt guapes. Les festes de Sant Pere feien carnets de socios. I els qui volia fer socios, pagaven si eren 20 o 25 pessetes,
tu ti fai un carnet. Gli entrava 10 kg di carnet e tu ti fai pagare 5 euro per trarsi ben bene. Se spesso non ti pagava se gente sport, non ti pagava. Noi cominciavamo 27, 28, 29, secondo conca di San Pere. Si San Pere muscava di Verres, poi di giorno di Verres e di domenica, si muscava, poi cari sempre di me, poi in tre giorni. Un anno, era 5 o 6 o 7, e gli parlano di perché? Quando fai una professione a San Pere, per la mano. E io vado di me, io vado a mandare a Serrano per il pescatore, ma per la pescia che volevo io a San Pere, in tutte le barche, sì, io lo dovevo non andare in cada barca, e mi si imbarca a scadagli, no? Però poi a parte del tempo, vanno proibire le barche di mamma. Obligaven a tots els que anaven a la barca a posar-li un salvavides. Hi havia de menester d'haver 200 salvavides i no m'havia de treure jo d'un mes. I vaig anar al bar quan a soles. I la calabra, i li vaig dir, mam, me podria fer un favor. I diu, sí, home, si te puc. Dic, les barques després que no poden dur Sant Pere, però li vaig explicar. Diu, que el te pot dur Sant Pere? Diu, sí, jo t'estic. Tenc permís i tenc homologats i tot, i després ho passejava a la calabra, a la banda de música. Posàvem els palos abonats i anaven al lot. Els anaven de 14 o 15 anys per munt, no? Al lot de 6 o 7 anys no n'he deixat d'anar cap jo, perquè m'exposava molt. De totes maneres tenia un seguro, però no. I aquí a les festes de Sant Pere, un any, se'm van venir me van dir tot l'hora de fer un seguro. Seguro perquè, diu, si qualcú se fa mal, a dins les festes, sí. I hi havia un jove, molt conegut, i li vaig dir, mam, me passa això. Dic, sí, que me cobraràs per 3 dies. Diu, 300 pessetes. I que no venga. I mira tu, i va entrar un, i va caure, i se va rompre un braç. I no va voler saber res, el segur. Dic, com quedam, no? Diu, no, és que, si, et seguro que ja era si se feia ningú ballant. Si se feia mal, de cap, ja. I vaig dir, està bé. Saps que va venir davant, ja no el vaig posar punts de seguros. Ara demana molt d'així, però ara... Me va venir... Un any, tres persones, i me diuen, heu de pagar drets d'autors. Drets d'autors? No sé d'on ve, què de bé. Diu, ai, no, dic, escoltau, si me voleu tancar, me tancau. Però jo no sé d'on ve, per pagar això drets d'autors. Jo tot el que guany, tot el gast. Les festes del camp eren tots els marinos, els militars, i feien, i com un temps, hi havia també 1.300 o 1.400 marinos aquí a la base, i feien un desfile de tots els marinos, i feien un desfile, i feien a la Virgen del Carmen, i el passejaven, i un temps no hi havia jata, no hi havia tot això, i tota la platja estava remada d'entorxes i passava la Virgen del Carmen dins d'una barca, la passejava per tota la bahia plena d'entorxes. Un any el comandant m'ho va dir, hauríem de venir a la festa de Pere, i van fer una feina, una professora, i entre eren de més 9 o 10 mariners i m'ho carregàrem un bau de les barques, un temps de les bau de les barques, eren petits, i el mos carregàvem i van fer el professor. Amb una roba d'aigua, el mes de juliol, el mes de juny, amb una roba d'aigua. Això, per el professor que ja des vau, passa la Carme. T'he dit que fa més de 10 anys que no he sortit a la mà. Oh, més. I perquè l'he avorrido. La veig, però l'he avorrido.
Som en Jaume ensenyat xifra. Me diuen ells maunes, no és que jo tingui res de molt, perquè vaig néixer a una barriada que hi ha entre Esport i Soll, que diuen Ses Argiles. Això sí, mon pare i el meu predins vengueren de molt. L'any 1911 arribaren a Solla. Vaig néixer el 20 de novembre 1939. Jaume ensenyat i en part. Se va embarcar, jo supos que amb un pa i la bot, no me recordo el nom perquè n'hi havia tants, que no sé si va embarcar la Providència, si se va embarcar amb el Corazón, si se va embarcar amb el Sant Bernat, en fi, no ho sé. No. Jo he sentit contar que anaven a Aigües Mortes, que no sé on és, a Ceuta, a Marsella, a Niça, molt poc, però és que Esport base, el principal de tots, era Marsella. L'història del meu predí, ja la conec de quan va venir aquí, però ell de nit ja venia de família pescadora, perquè el meu predí no era Maunes, el meu predí era Pollancí. Era nat en Esport de Pollença. El que va passar que de jove se'n va anar cap a Menorca a pescar per Menorca, va conèixer la meva predina i va quedar allà. Se casaren, tingueren dos infants, i quan vengueren cap aquí, com t'he dit, a l'any 1911, vengueren cap aquí i tingueren els altres infants aquí. I el meu predí de Menorca pues, va dur molt del maig cap aquí, que aquí jo crec que Mallorca sovint encara no se coneixia, com va ser el palangre de Suret, com va ser, per exemple, els gambins i això. A Mallorca, que almenys a Solla, això no se coneixia. Mon pare, quan tenia 14 o 15 anys, sí que per llevar boques de davant, pues, com el seu germà major, també en Joan, se'n van anar cap a França a fer feina a comerços francesos, de sollerits, com és natural. A sollerits, pues, els diuen, tenc el meu fill, i que fan, i se l'enduen a França, i mira, i va bo, que els hi va anar bé, que se van poder establir per ells, i van tenir un negoci, i va bo que no, que només van dir-se d'això, que no se van poder establir, perquè no hi havia doblers suficients i ells, pues, segurament que no devien guanyar gaire cosa, però almenys llevaven una boca de la taula a mantenir. Golondrina d'amor, que a Torrevieja vas. Ja diràs a mi amor que vengas acá i veràs que aquí la espero jo. Muertecito d'amor, esperando que venga para entregarte mi corazón. Li va un que estén de ser llompugues, li va fer una que deia: jo esperava ser llampugues per fer-me un capot nou. Tant he volgut bufar en el brau que justament en guany no n'hi ha hagudes. I un altre que de virot si vas a Cabrera i passes per l'Imperial. Digues que tens les mans que em fan mal d'estirar la llampuguera. M'entens? I després n'hi havia un altre que de ara veig una baleta, no sé si és una barca o un llogut, o si és la meva salut que es passeja per la caleta. Eren gent que cantaven i feien poesies i feien gloses. Tenien una altra manera de divertir-se. És molt normal, com veien que arribava a l'hora baixa, que no podíem posar un plat de menjar en la taula. Arribava a migdia i no tenia res per posar menjar, què fèiem? Què fèiem? Jo he vist a mon pare i a mon mare plorar perquè no mos podien dar sopar. A mon mare festejava a mon pare i quan mon mare anava a veure mon pare a la presó, creu-me que una dona la posaven de color vermell. Amb mon pare, el meu predí i els seus germans. Jo no sé si va ser per republicans, si va ser que les beates de Solla van influir molt perquè ells vengueren de Menorca i com Menorca va ser el darrer bastidor que se van rendir a les tropes del tio Paco. Jo he anat a l'Ajuntament a esperar una cua perquè l'Ajuntament en aquell entorn se dava un vales perquè per un quilo d'arròs o per un pot de llet. I quan jo arribava i veien el meu nom, jo no en tenia. I quan arribava a casa nostra, mon pare i ma mare m'assolaven. I gràcies a la predina d'Escapapuix, que era una de les dones que estava allà de dins de jurat, que ja vas vist el bueno, va dir mon pare, no enviï més el teu fill perquè estigui a la llista negra. És a dir, que a període ensenyat estava a la llista negra. I don Pedro Cerdà Valenzuela. Va ser el més gran que s'ha passat dins l'esport de Solla durant, bueno, encara ara. Treure els pescadors de dins els bars, que en aquell entonces, com tots els puestos, supòs, que a la casa dels pescadors era el bar, bevien, s'engataven, gastaven els dobles que no tenien, en fi, moltes de coses. I segona,
La segona, posar un poc de cultura en els al·lots, i a la gent major, perquè no se va conformar a ensenyar escoles a la gent major, sinó que va agafava per treure els pescadors de dins del bar, les agafava i se les endú a escola, i les hi feia escola perquè no estiguessin dins del bar. Nosaltres, els fills, anàvem a guaitar, com veien els nostres pares, amb una plegueta i un lapis davant, que escrivien. Nosaltres al·lucinàvem de veure aquestes coses. I després, que això, pues, a través de tot de l'Institut Social de Sant Maria, va tenir un equip, va demanar un equip de futbol, i van arribar dues caixes enormes, me'n record, que després dels Reis, i cada lloc ens donen una pilota de goma, perquè per l'altre lloc ja era una cosa enorme, i 11 camies, o 12, 11 parells de botes, o 12, no sé, ja? I tot això perquè els homes pareixen un equip de futbol, ja? I llevar la gent de dins el bar. El meu periodista tenia un bot d'unes, que li deien el Miguel, era un bot de 26 pans, i mon pare i el meu periodista deien que aquest bot era molt bo per navegar la vela, i duia 52 pans d'antena, que són molt de metres de vela quadrada. Aquí vaig anar, va ser amb el Bonamadre, que va ser un lleu que va fer mon pare l'any 1948. Un parell de rens, una pollaca, un floc dins la proa, fora de complicacions, un palo dret i per avall. M'entens? Una antena damunt dues forques, un parell de rens. Pues anàvem a per dins l'olivar, miràvem un astre i l'ateàvem i a bordo. La posàvem a bordo i les antenes, anàvem per dins l'espinar, cercàvem un pidret, el teàvem, aquesta és bona, i el treballàvem per avall, el posàvem dins la mà, i després li llevàvem l'escòrcia, o la pell, millor dir, perquè l'escòrcia no en tenien, i el deixàvem secar, a fi de que no prengués vici, i després li llevàvem amb una destral, li llevàvem els ulls que havien quedat a rebolls, i ja feien això per poder fer-lo un poc pla, per poder amarrar la vela, per poder enferir la vela, per poder anar a la vela. I els palos igual, el dia que anava aquest palo, perquè com que no hi havia d'obres per comprar un palo, anàvem dins l'espinar i teníem un pi, i també fèiem el mateix ritual, i posàvem el palo, fèiem un forat per posar-hi un cap, per treure la corriola i per avall. M'havien d'enginyar d'aquesta manera perquè no hi havia res més. Jo me'n record que el primer volantí que vaig tenir de pescar calamars era un volantí de canyum, i quan de matí, quan veníem de pescar calamars d'aigua, doncs les teníem, el vint d'estendre, i anàvem dins per la muntanya a agafar un parell de garroves verdes, i quan era sec, li passàvem aquella garrova per impermeable-los perquè no agafessin aigua. Estem parlant de 52, 53, 54. Nosaltres vàrem d'un Felip, perquè era el motor que hi havia sol, un Felip, i després llevàrem el Felip i posàrem un motor de cac calent, perquè el Felip tenia molt de problemes, va tenir molt de problemes, fins que el Felip, mon pare, a través d'una barca que feia contrabando, va poder comandar un motor, un magneto, li donaren un magneto i va acoblar, i aquell motor va ser una meravella, va ser una meravella, fins que el llevàrem per poder posar un Gullner, que era un dièsel, que era fet a Schaffenburg, a Alemanya, que els motors estaven fets per treure aigua a la Segona Guerra Mundial en el Sàhara. Nosaltres el posàrem i al cap d'un any en el port de Solló el 99% de motors eren Gullner. Era la manera de viure, era la manera de viure, home. Mira tu, si hi havia confiança, que arribàvem a entrar, hasta dins el port, aquí a la plaça de la ciutat de Marina, entràvem allà, amb el Bonamadre carregats. I paràvem el motor aquí darrere, i hi havia dos, havia de passar un filtre, que eren els guàrdies que hi havia, que vigilaven. Alto, qui en vive? I mon pare, me cago aquí, me tu allà, fa tantes hores que voc,
I no he menjat ni a dir ni a d'això, i vaig dir, perdona, perdona, perdona. I prendim, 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 sense motora, claro, a rom. Hi havia un munt de casetes de banys, i dins cada caseta hi havia un tant de gent d'escant de sa mà i de solla, que arribava, rup, i en dos minuts el barco quedava net. Ens va agafar el barco carregat amb 20 sacs de farina, 20 o 25 sacs de farina, no me'n record. Espiga d'oro, me'n record, sí que me'n record de sa mare que era espiga d'oro, i vine a descarregar i no havíem arribat en el racó de la Argentera, quan se presenta el ram, la Guàrdia Civil, en Bordons Alto, n'hi havia un de Solla, un Pobler i un valencià. I el valencià tot d'una, tot content, ja volia tirar trons a l'aire i tot això, i el Pobler se'l va mirar i diu, Josep, no provis de fer res, no? No provis de fer res, ni pegar cap tro a l'aire, aquí no hi ha res o que valgui. Diu, és el mes de maig i és quan fan compreguen els al·lots a Mallorca. No hi ha un quilo de farina en tot Solla. Tu saps el que val això? És a dir, que ja havia fet números del que valia. El lluit on havia tocat la plaja i ja venien el forner d'esport i els altres homes a carregar els sacs i embarcar dins la seva cotxa i dut-se'n a la. Jo em va estranyar molt, i jo m'agafaren així, me dugueren les mans així a l'aire amb una metralladora, un fusil a l'esquena, darrere, al cap de l'escortelillo, per favor, per demanar-me de qui era, de qui no era, qui era l'home, que sé jo qui era l'home, jo no el conec l'home. Llavors demanaven coses de queixes, i fins que va venir aquell poble, diu, a vinga, anàvem-nos cap a casa vostra. Vostre no vi res, no, nosaltres tampoc. El guapo era que tu cobraves un dobbés per d'això, però després, quan ho havies de treure, també te pagaven qualque cosa, no tant, però te pagaven qualque cosa. I així, doncs, llavors, si els caps del mes tiraves 40 multes en terra, havien passat 3.200 pessetes, això era molt de dos pesos, això pescant, és que pescant no guanyaves, no guanyaves. Que anaven contra la llei, doncs ja ho sabem que anaven contra la llei. Claro que sí, però era l'única manera de poder viure un poc. Gràcies al turisme, gràcies al turisme, avui en dia som el que som. Gent que ve al món d'una altra manera, nosaltres estàvem comandats en aquell entonces per la Santa Mare Iglesia Catòlica Apostòlica i Romana, m'entens? I tot era pecat, i a poc ens donen compte que tot això era una farsa que no tenia cap sentit. Molt de senyors de Solla en aquell entonces alquilaven pescadors durant dos mesos o tres que pescassin per ells. Claro, això era un avantatge que tenies perquè era un sobresueldo. M'entens? I aquesta gent tenien la possibilitat, molt, de poder calar xerxes, que no eren les seves. Si s'espanyaven, no espanyaven les seves, perquè molts del vespre, en lloc d'estar amb els senyors, com que estaven llibres, agafaven el seu propi barco o llaut i s'anaven i posaven a pescar calamar de farol, o la qüestió que ells anaven a les 8 de matí o això, a les 6 de matí, per ser puestos per anar a llevar les xerxes amb el senyor, perquè el senyor havia de venir per veure com traien les xerxes i el peix i tot això, com a natural. I en fi, després vengueren els solleris francesos, que ja tenien més poder adquisitiu i també llogaven a familiars seus per poder ajudar-los a viure. Havia acabat el servici, recent acabat el servici, vaig començar a fer feina a traginar turisme. Jo vaig començar, hi havia aquell entonces l'amo Pere Marc, que és un padre d'Ignasi Escalafat, i tenia diverses embarcacions, tot també era a base de lluts. Que em vaig anar a Palma, a fer feina a Palma, amb en Guillem Pol, a fer excursions amb un lluc que li donen el Mare Nostrum. Vaig venir cap a sobre per manar la Calobra. Defensava bastant bé en Salamant, bastant bé, i els francesos també. El flamenco agafàvem tots, es quedàvem en el món de la noche, el món de la noche, havies de saber almenys qualque paraula de tots els idiomes. Anàvem aprenent paraules sueltes i fèiem el que volíem. Un companyero nostre, que era en Jaume Blau, en Jaume López, que ells el feren amb baldes per calés, li van regalar una canya, com a bastó de mando, i era que l'enviàvem a la posada a demanar informació de totes les dones que arribaven. Les al·lotes, millor dit, les al·lotes, no dones, les al·lotes. I ell venia en Jaume i demà n'arriben tantes, al tanto.
ya sabíamos la hora que más o menos arribabas a autocar, y si yo no podía, y había un otro que... Así, volábamos del Mare Nostrum, y había el director, que era don Joan... don Joan Ensenyat, y don Joan anava a la recepció i demanava en Pep Ensenyat, que era seu germà, en Pep, el meu germà, que vos digui ses... i que mordava les llistes de ses dones flamenques, això eren flamencos, que venien sota el Mare Nostrum. Era la companyia BTB, Vlamen Turístic en Bon, estava tot això. I després ses altres, pues, com que traginàvem turisme, pues, coneixíem moltes al·lotes que venien per anar a veure la calabra i, claro, li daves conversació o intentava lligar amb ella o l'acompanyava amb un estorrent de parells, en fi, i avui on vas, avui vespre, pues, no sé, pues, no tenia anar allà, ah, sí, pues mira, feia feina a la calabra i la companyia de la pel·lícula, la Tejada, va contractar una sèrie de barques i jo, pues, me destinaren a dur, a acompanyar Maximilian Schell, que era el protagonista de la Tejada. I pues, aquell va dir, capitán, tu, amb la mano a les dues, m'has d'esperar aquí. Jo a les dues procuraves allà, el carregava ell, el duem dins a calabra, se volia aturar davant del torrent de parells, a contemplar aquell paisatge del torrent de parells, dava en fondo, ell se tirava la mà, nedava, per mitja hora, 20 minuts, quan arribàvem a la calabra, tot ja estava preparat, tot, per dinar. Cada dia, durant tot el rodatge, cada dia, estàvem convidats a dinar. I l'única corrida de toros que he vist a la meva vida va ser el cordobès que va venir a Palma, i el Maximilià Xem us va pagar l'autocar i l'entrada per anar a veure el cordobès. Me llamo Anne-Marie Croen, aquí Ana María Croen, y como aquí se pone el apellido de la madre, Ana María Croen Bigot. Bueno, he llegado en el puerto en el año 1966, un viaje organizado desde el norte de Francia, realmente el Paso de Calais, y ya está, en autobús. Salimos un miércoles por la noche, hemos llegado el viernes por la noche a Barcelona, hemos cruzado con barco y hemos llegado el sábado a mediodía más o menos aquí en el puerto. Y desde luego cuando tú llegas a la torre, que tú vienes de un país donde hay minas de carbón y que tú descubres, bueno, este paisaje, bueno, el Edén. Nos alojábamos en la Posada del Mar y nosotros además estábamos en pisos que la Posada del Mar alquilaba. Yo tenía 22 años y ya estaba profesora de matemáticas en un colegio. En el viaje había dos excursiones incluidas. Era la Catedral de Palma, no es allí donde lo conocí, y había una excursión a bordo de la barca Calobra hasta la Calobra, y él era el capitán. Él hablaba francés, más alemán que francés, pero francés. Pero él, para traerse la simpatía del grupo, no tuvo mejor idea, porque desde luego después el grupo dejaba propinas. No tuvo mejor idea que de ponerme un... ¿cómo se llama, Jaime? Ahora sí. Un cubito dentro de mi vestido para hacer reír la gente. Y la gente, cuando lo pasa bien, da una propina más generosa. Nos hemos comprometido en... 68, 69 me parece, nos hemos casado en 71. Muchas chicas de aquí se casaron con los que hacían el servicio militar de la época de mi marido. Hay muy pocas que se casaron con chicos de aquí. Ellos
yo creo que también tenían la idea que las que veníamos éramos mucho más, bueno, como las suecas y todo esto, mucho más libres. Pero yo tuve, y muchas de nosotras, hemos tenido una educación bastante severa, ¿eh? Muy diferentes de lo que se imaginaban, ¿eh? No solamente yo en la familia enseñante, como muchas mujeres en familias de pescadores, ¿eh? Y ya está. Ellos salían, ahora salen al mar 12 horas, pero antes eran más horas, ¿eh? Entonces, uno, que los hijos no los veían mucho. Entonces las mujeres se tenían que ocupar de los hijos. Dos, unas vendían, unas... Aquí no había de rederas a este momento. Yo no he conocido rederas. Pero también hay una cosa, si ellos salen al mar 5 días, muchas horas, no son solamente las 12 horas que están fuera, porque antes se tiene que preparar también el barco, poner el motor en marcha. Pero después se tiene que ocupar del pescado, limpiarlo, ponerlo en carne, el pescado, la gamba, poner... Bueno, es decir que están fuera de casa unas 15 horas, ¿eh? Realmente. Cuando vuelven, desde luego, ¿cómo se pueden ocupar de los papeles? Relaciones con, bueno, éramos relaciones públicas, hacia, calculábamos las partes. Yo me acuerdo que también a partir del 71 yo hacía la cuenta de las vendedoras de pescado que compraban el pescado a la barca. Muchas veces yo estaba allí cuando vendían y el sábado era el sábado, el domingo, el lunes, en fin. Al final de la semana era presentar, bueno, el gasto, la lista del pescado que habían comprado. De todas maneras, tú lo has visto. Tú has visto el libro, tú has visto la página de la izquierda, cada, ya está. Había las vendedoras con lo que había comprado y todo esto. Eran presentar un papel y después iban o daban el dinero a Jaime o a su padre dentro de... una hoja de periódico bien doblada normalmente o una bolsa de plástico. Realmente las mujeres tenían una importancia muy grande en las familias de pescadores, una importancia muy grande. Bien pocos habían podido tener una casa si la mujer no había trabajado. Bien pocos habían podido tener su propia casa. Que sean las vendedoras de pescado, es verdad. No, las mujeres tuvieron un papel muy, muy, muy importante, que antes no se reconocía. Mi suegra trabajó muchísimo, les ayudó mucho. También sabía ahorrar, que ellos ni siquiera sabían los ahorros que ellos, cuando compraron. Yo me acuerdo el primer barco que era el primer yacht que habían comprado la Buena Madre. Y cuando mi suegro dijo, bueno, pero ahora necesitamos redes. Ella dijo, yo tengo el dinero para las redes. Estaba ahorrando sin decir nada, ni a su hijo, ni a su marido, y ya está, y había el dinero para el material de las redes. No podía hacer las cuentas porque ella, que ahora va tanto, no sabía leer, ni escribir, ni contar. Ya está. Había perdido a su padre muy joven y no había ido a la escuela ella. Pero desde luego era, bueno, una matriarca, por esto, era una mujer admirable. Ellos, los pescadores, no olvides que
estaban bajo, ¿cómo yo puedo decir? Todo estaba controlado por la Armada. Además, nosotros durante un tiempo hemos vivido en el piso encima de la comandancia de aquí del puerto. Pero es verdad, todo estaba ya, bueno, aún era el tiempo de la dictadura, que habíamos sacado ya una barca, la habíamos vendido a San Carlos de Rapita y hemos traído otra barca. La barca salió una vez, la barca, bueno, ha sido denunciada, nos había solicitado para entrar esta barca en el puerto de Soriano, nos había solicitado el visto bueno de todas y cada una de las cofradías de pescadores de Mallorca. Y entonces, bueno, cuando vi que mi marido ya no podía más, una mañana telefoné a mi cuñada y a las mujeres de los marineros y yo dije, nos encontramos a la estación ferrocarril de Soller, nos vamos a Palma con los niños. Y nos hemos marchado, éramos quizás cinco o seis mujeres y yo no sé cuántos niños, porque ya yo tenía dos. Y ya está, hemos ido a la comandancia de Palma y he pedido para hablar con el comandante. Y es el segundo comandante que se presentó, se asustó cuando vio la sala de espera invadida por mujeres y niños, niños pequeños. Durante este tiempo, mi cuñado y los marineros estaban haciendo, se iban en todas las cofradías de pescadores de Mallorca para obtener el visto bueno, para que podamos entrar y empezar a pescar aquí, en el puerto de Soller, cuando realmente ya habíamos sacado una barca y podíamos entrar otra. Bueno, aquí estaban al corriente, desde luego, porque yo creo que a esta época mi cuñado era el presidente de la cofradía de pescadores de Soller. Todo el mundo estaba, lo sabía, que habíamos cambiado de barca. Y ya está, ellos tuvieron el visto bueno de todas las cofradías. Y nosotras, mira, don Cándido Conde ya está muy bien con nosotros y siempre después tuvimos relaciones muy buenas con don Cándido. Era realmente un caballero, ese señor. Y ya está, la barca pudo empezar a pescar el día después. Ellos estaban sometidos a las leyes impuestas por la armada que dependía, que, bueno, la pesca dependía de ellos. Cuando yo digo que eran las mujeres que se ocupaban de los niños, de los deberes, de llevarlos a la escuela y todo esto, te voy a decir, mi marido, por ejemplo, vamos a empezar por nuestro primero hijo, que es el patrón de pesca. Por casualidad, había mal tiempo y la Nati había tenido que volver. Me encontró en la calle cuando yo había avisado que ya el niño iba a nacer, si no, no habría podido estar a Sondureta conmigo. Lo que pasó con Chisco, que es mi hijo que vende pescado, que nació y él lo supo cuando volvió en el puerto, unos amigos belgas, que ellos salían con su lanza, le dijeron, el bebé ha nacido. Mi marido pensaba que yo estaba en Sondureta, pero realmente estaba en casa porque yo no había tenido tiempo de ir a Sondureta. Y mi hija, en enero 74, esto sí me acuerdo bien, se presentaron el día justamente que, un sábado, empezó a tener contracciones y todo esto. Se presentaron por la tarde el futuro patrón de la joven Antonieta, porque la Nati se quedaba aquí, pero la joven Antonieta se marchaba en la bahía de Palma. Se presentaron el que tenía que ser el patrón,
el que tenía que ser el mecánico, ¿eh? Y yo dando vueltas y vueltas y vueltas en el apartamento encima justamente de la comandancia, de la marina, que ya no podía más, y ellos discutiendo y discutiendo de las condiciones, y cuando se llevaban, los otros se llevaban la joven Antonieta en Palma. Empecé en 71, entonces, con el yaúd, porque la Nati llegó en 72. Y lo he dejado entre las manos de mi nuera, que es todo un cerebro. Mi hijo mayor es el patrón de pesca del Vía de Soller, y hace unos 4 años le he dejado ya, y ella desde luego mucho más moderna que yo, todo por internet, los pagos directamente al banco, a la cuenta de los marineros, bueno, ya está. Pero también se tiene que decir que, bueno, ella es un ser muy inteligente y muy bien organizada, y ya está, ahora no me ocupo de nada. Bueno, jo som Ignasi Marc Pisà i vaig néixer a Solla dia 24 de desembre de 1944. Crec que de la quinta generació de mestres d'aixa continuada aquí en l'esport de Solla, precisament. Els primers que se coneixen aquí són d'antes de 1825, és a dir, que ja hi havia un Ignasi Marc que feien feina aquí. Després, els seus fills també van seguir aquí fent feina i feien barcos grossos. En aquell temps hi havia una drassana bastant important. I també després se dedicaren ja a barcos més petits, perquè quan se va acabar l'assumpte de la taronja, diguéssim, i l'exportació, varen haver de cercar o dedicar-se a feines ja de barcos més petits. I així varen passar de pares a fills, fins a arribar en el primer que jo he conegut, que era el meu predí Ignasi, també, i era bastant, ja tenia bastanta edat quan jo era nin, no vaig poder xerrar molt amb ell perquè en aquell temps jo no sabia que m'agradaria saber coses que ara no he pogut saber mai. Però, en fi, així mateix el vaig conèixer, ja t'he dit, jo tenia d'haver 8 anys quan ell va morir. Després d'ell va seguir mon pare i el meu conco fent aquesta feina, fins que jo m'hi vaig agregar, ja damunt l'any 60. La primera barqueta que vaig fer jo va ser damunt el 65-66, que era un botet. Normalment, quan has de fer un barco, ja tens les puntilles fetes. I ja saps, pel més o menys, les maderes que hauràs de mester. Era bastant corrent anar-se'n per la muntanya de gent coneguda, diguéssim, de qualque possessió o això, que tenies permís, i triar en la plantilla el tronc d'arbre que haguessis de mester, ja fos de pi, que és una cosa que s'empleava molt, o d'usina, o d'uastre, segons quines ocasions. I una vegada marcat aquests arbres, doncs els atallaven, els havies de transportar d'una vegada així com fos fins a una serradora. Possiblement aquesta serradora fos a Solla, com a natural, i aquí te feien
els gruixos, les tallades, perquè m'entenguis, d'aquestes peces, de la manera i dels gruixos que tu els havies de mestir. Una vegada tenies els gruixos fets, ja els atracaves, diguéssim, a l'estiller, i allà ja fos amb un cimfit més petit o amb una serra, perquè molta cosa se feia també a serra, anàvem bugint les diferents peces, les costelles dels barcos i les diferents peces que havien de mestir. Una vegada així, després els ensemblaven i els anaven col·locant de manera que segons el plano la requeria i així se començaven i se formaven els barcos. Hi havia unes maderes com és, per exemple, la usina i sobretot la usina i també es l'olivera no s'empleava, però l'oastre sí, l'oastre és molt fort. I aquestes maderes, primerament la madera que s'hagi d'emplear per fer feina, malament molta gent no hi cregui, ha de ser tallada de lluna, perquè si no perds temps. I aquesta madera, una vegada tallada, la posaven, normalment ja en els gruixos fets, la posaven en la mull, ja sigui dins un safareig, com a dins la mà. I aquí, pues, si estava un any o dos, no li feia gent de mal, al contrari. Després l'havies de treure i deixava secar a sombra, que el sol no la deixava pas, perquè si tenia una reacció massa forta d'humitat i després calor, també se rebentava. El que anaves a cercar que sortia el més completa possible per poder treballar. Mon pare havia conegut un senyor, precisament també era belga, que s'havia instal·lat aquí en la seva família feia uns anys i tenia molta iniciativa per coses relacionades amb turisme. Sé que tenia un tros de platja ja com en concessió o no sé de la manera que ho tenien, però ja tenia cadires per alquilar, hamaques i això, i era bastant actiu. I se varen conèixer bé i s'ajuntaren per comprar una primera barca per provar de dedicar-la a fer excursions. Aquesta barca era La Penya, era un llaüt de 10 metres de popa redona que sempre s'havia dedicat anteriorment en el transport de mercancies. La compraren, la adecentaren un poc per fer aquesta feina i posaren assientos i el que ja no era per traginar mercancies sinó gent, i amb aquesta barca varen començar un transport ja organitzat i regular com encara no n'hi havia hagut cap fins ara, perquè hi havia hagut, com diguem, les barquetes que feien les dues coses, si qualcú volia anar, hasta moltes fotografies se volen de vegades barques del bou fondejades dins la calobra, això, perquè era un dia d'una festa i molta gent anava per veure'l. I sempre hi ha hagut gent que s'ha passejat en barca. Però una cosa ja un poc fixa, regular, així, no s'havia fet. I començaren amb aquesta barca. Jo devia tenir entre 6 i 8 anys, perquè jo vaig néixer el 44, però en el final, és a dir, i això era d'haver els 50, 51, i després mon pare va continuar i associat, crec, també amb una altra persona, va comprar una golondrina que varen dur des de Palma. Aquesta golondrina els primers anys va fer feina així com estava, però clar, després, siguent mestres d'aixa, en l'hivern, quan ja no s'empleava la barca per fer feina, pues la varen transformar, se pot dir, la varen transformar i li van dar un aspecte ja un poc més
diguéssim, un poc més fort, un poc més rígid per poder fer una feina que ja no era dins la Bahia de Palma com feia feina antes, sinó que pogués enfrontar si un dia se trobava en un bon pot de mal temps. I així varen començar, que ja tenia aquestes dues barques, i més tard encara en compraren una altra feta a Porto Colom, que va ser en aquesta anterior i posaren la Penya Brava. I aquesta darrera que compraren era també un lleut fet a Porto Colom, que li varen posar Penya Blanca. En realitat, de qui fem feina com a mestre d'això, l'únic que s'hi va dedicar va ser a mon pare en això. I alternava, és a dir, durant la temporada d'estiu pues, anàvem a les barques i tenia aquesta organització, però després en l'hivern pues, se dedicava també a la feina mestre d'això. El que passa que moltes vegades, molts anys, era per arreglar i arreglar i posar en condicions les mateixes barques que ell tenia. Me vaig apuntar a l'escola d'arts i oficis que hi havia a Palma, a Verge de Lluc. I en aquesta escola, pues, sobretot el primer any, avaluaven un poc què és el que te podria anar millor. I no sé per quin motiu, jo ja me passaren directament a mecànica. Vaig treure una bona nota, en el final de curs vaig treure una molt bona nota, hasta i tot me daven una beca, que per cert no vaig poder aprofitar perquè va coincidir en que l'indústria de mon pare va començar a tenir una competència un poc forta i vaig entendre que ell me necessitava més que jo anés en aquesta escola. I ja vaig venir aquí, ja me vaig posar a fer feina amb mon pare. Això era damunt del 66, que ja havia dit, havia decidit antes, i mon pare i ma mare tenien un solar que havien comprat, precisament des d'aquí on està mare, i jo vaig proposar a mon pare que si fèiem una nau un poc conforme per poder fer feina, per poder fer barquetes i això, pues, seria una bona cosa. I vàrem fer aquí mateix el taller, que després hi començàrem a fer. Immediatament que jo vaig acabar el servici, ens vàrem posar a fer lleuts, vàrem fer dos de grossets i després tres de seguits un poc més petits, de 35 pans. Després vaig fer també una lanxa i altres, i dos o tres lleus més petits. Això va ser, diguéssim, la decisió de ja dedicar-me a aquesta feina. I mon pare, que s'havia dedicat a fer molta de plantilla i barco així, me va ensenyar de com se feia això. I amb ell pues, vaig fer tota la feina de reparacions, pintura més aviat de pròpies de... Fins que després, quan varen començar a fer els barcos a partir de 66-67, ell ja s'havia format una societat de barques i ja no anava en tanta... I mos ajudava, també estava en altres en el taller, fent feina de mestre d'això. I aquests lleuts pues, els fèiem entre tots tres i anàvem traient feina endavant. Jo sempre vaig respectar les opinions dels majors, però així mateix vaig voler fer també. Si hi havia qualque cosa que trobava que s'havia de modificar o això, pues, també... I bueno, els primers barcos, que va ser un barco de 42 pans, que era el Tino, i després un de 45, que va ser Bartolomé Juan, aquests barcos els fèrem damunt plantilles
antigues d'un altre lloc que havien fet anteriorment, però que jo ja els vaig modificar de manera de fer-vos un poc més moderns, és a dir, dar-vos un poc més de màniga, un poc més de mura i un poc més de força a la popa. És a dir, que eren les mateixes plantilles però modificades. I després ja vaig fer també el plano i això i la plantilla d'una sèrie de tres barcos que varen arribar a fer, que va ser el Francesc Xavier, el Mari Terra, aquests dos se dedicaven a la pesca, i després un altre que ja se va dedicar a la creu, que era el Toga Picada. Entre barquetes petites, lleutets i aquest lleutet. Varen ser cinc barques grosses, després una lanxa de 7 metres també, i després també eren dos lleuts i un arnaip i un botet, que va ser el primer que vaig fer, un botet de devés 4,50. L'arribada de la fibra forçosament és un dol per l'ofici de mestre d'aixa, perquè se pot dir que és la mort de mestre d'aixa. No, jo crec que el món encara no se n'ha de compte de que hem acabat una era, que era de la madera, sobretot dedicat a la construcció naval, amb una sèrie d'anys, des que va començar a sortir la fibra a ara, la madera s'emplea per decoració, però interiors, decoració, però no se fa, barcos de madera se'n fan molt pocs en el món. S'havia empleat sempre, des de temps immemorials, la madera. Ara això s'ha acabat. Bueno, jo crec que el que haurien de conservar és el poc que queda. Ja sigui material, material visible, com pot ser un barco antic que encara puguis conservar, així com se n'han destruït a mils, ja siguin documents. Crec que tant això com pintura, les eines que s'empleaven en aquell temps per veure com se feia aquesta feina, seria bo que se conservassin. Jo som Maria Bel Cobos García, perquè tinc aquest apellido del foraster, i vaig néixer el dia 2 de 1943, el novembre del 43. Som la Catalina Monà, d'Esport de Solla, i vaig néixer l'any 43, dia 9 de novembre. Vols que m'ho duim de poc de temps, de vés 8 dies o 9? De tota la vida. És que no sé quan t'he de ja dir, no sé, de tota la vida. Hem anat a escola juntes. Hem crescut juntes. Hem combregat juntes. Sí, caigai, sí. Hem encarat juntes. Sí, que sí, sí. Poc sí. Es casava un i se vas anar a casar l'altre. Tu te vares casar primer que jo. Ara aquí... El carrer de Sant Ramon. Bé, el carrer de Sant Ramon. I aquí els estinyidors. Nosaltres això d'aquí... Aquí li dèiem estinyidor, perquè estinyidor està aquí. Perquè antigament aquí tenien totes les xerxes. I una de les persones que se cuidaven d'encendre el foc i de tenir-ho tot a punt era una predina meva. La meva predina, Economia Catalina Biscafè. Sí, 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 sí. I quan tenia... La caldera ja ben calenta, i posava a de dins, no me'n record que se diu, com un escarx, no? Sí. I el tenia. Era per tinta, tenia. I ell posava en les xerxes, i quan feia pintura mitjoreta, a una hora que estaven allà, els atreien, i ell posava les palangres i tot quedava un marron com a beixet, un marron un poc fluixet. En el carrer de Sant Ramon, les dones,
posaven un toldus, que ara ja ho han llevat, però hi havia un toldus, i s'amullaven aquest toldus, i amb unes cadiretes d'això, belleses, d'aquestes antigues, cosien les xerxes. Eren dones, sí. Perquè ara són homes que cosen. Llavors eren les dones dels pescadors. Sí. I no podien sortir fins a les 5, perquè eren parques de bou. I quan tornaven, tornaven a les 11. Les dones feien el dinar, havien estat cosint, i després seguien fins que els homes llavors s'aixecaven, allà, i eren les 5. I a les 5 llavors mullaven i venia la guerra, tots, d'infanteria per avall, de Mallorca, de Santa Catalina, sí, perquè hi ha els carrers d'aquí darrere, i tots nosaltres. I aquell carrer era una festa de carrer. Sí, a les 5 era això, en l'estiu, quan no hi havia escola, m'entén? Així, però fins a les 5 els infants no sortien. I jugaven molt a la pilota. A pilota, amb un cerco. I els marinos tornaven a tirar la pilota cap aquí. I era així que fèiem amistat nosaltres, sí, amb els marinos. Moltes de vegades feien mal temps a la mà, de vegades feien temporals de 8 i 9 dies. I se'n va, el lleó de mon pare era un poc petit i no podia sortir d'esport. I bueno, hi havia misèria, entens? I mon pare, pues, aquests dies, passava el temps, es repassava tots els palangres, si faltava un ham, o un bressol que hi deia, i llevava un bressol, i en tornava a posar un altre de nou, i canviava un ham perquè estava un poc obert, tot això. I estava baix de l'escala, a l'entrada de casa nostra. I tot el temps amb una... cantava molt. Era I nosaltres al nit cantàvem amb ma mare, amb mon pare. I ma mare dins la cabina... Estava rabiosa. Que anava més rabiosa que el dimoni. Primer van tenir l'Aurora i llavors van tenir Sant Antoni. Mon pare, moltes de vegades, a molts de dies, quan veia que era bon temps, per poder aprofitar bé el dematí, mos cridava a tots els nostres germans, que érem 5. I només amb ma mare, en 6 anys, va tenir 5 infants. I mos deia, ala, vinga, ninetes, vos heu d'aixecar-vos, com m'heu d'ajudar, per escar els palangres. Els estius, quan va començar a venir turisme, varen posar unes casetes de banys, just davant l'hotel Marina, a mitges amb els dueños de l'hotel Marina. I llogàvem les casetes, aquestes casetes de fusta, i unes barquetes, feien quatre compartiments, i cada una tenia la seva porta, i ma mare no es qui venia, li donava, i quan teníem llenassa, quan teníem software booking, que diu, pues teníem un passillo i penjàvem la roba allà, no m'entens? I teníem betes, 3 betes d'aquestes, i teníem un parell de velomars, hamaques d'aquestes, i mon pare feia excursions. Teníem el Gabrielín, també, una altra barca que se deia el Gabrielín, i amb aquesta barca mon pare podia fer excursions. Ventura tenia uns anys, 10 o 11 anys. Antes d'anar a escola, m'entens? I després, tot d'una que mon pare ja havia partit i li havien duit els palangres a de vora sa barca, mon pare se n'anava amb un dels meus germans a un home que tenia. Tenia un home, quan els meus germans eren petits. I se n'anaven i calaven per allà on trobaven, m'entens? I així tornava a venir, i després tornava a fer els palangres, llevàvem les que hi havia real, els tornàvem a fer, i hi havia dies que feia dos jornals. I els dies que no feia dos jornals, pues, venia amb el Gabrielín allà a la plaja, i agafava 6 o 7 estrangers, i se'ls endua a la cala de Deià, m'entens? I mon pare estava molt, molt content, perquè sempre hi havia propines i tot això. I en l'estiu fèiem un bon estiu, i podíem passar l'hivern. Però, quan ja se feia dins el mes de març o això, ja començàvem a anar un poc tors. I tanta sort que en esport aquí hi havia una tenda, en el fons d'esport. I aquest senyor, o aquest home, era el forner, i nomia Joan Oliver. I la seva Antònia, la seva dona nomia Antònia Lledó. Sí. I anàvem a comprar en aquesta casa, ens donaven tot el que volíem. Podien anar a les 3 tendes, per tot feien espera. Per tot, però nosaltres teníem el costum d'anar només en aquesta... Sí, fiaven a tots els pescadors. I després, quan venia la temporada bona,
pues me n'anava y pagaban todo eso. Su padre va a venir la Puríssima de Lourdes. Sí, la va això també ja a Mallorca. I da, però això és d'aquí. I va passar per la Figuera, per tot, Solla, per tot, l'havien duit per tot a Mallorca. I da, ell després va estar d'haver un mes, que cada de matí, d'haver les 6 de matí, amb una rama d'olivera. D'olivera. Se passejava per tot. Santa Maria, Maria, Mare de... I passes pel balcó, sortien sabates, sortien coixins. Mon pare va venir aquí destinat amb el Miranda. Va anar a Portopí. Ell el destinaren a Portopí, amb l'almirante Miranda. I allà va conèixer mon mare, que mon mare també venia de la península. Si era Cabo Primera, Fogonero. I família de pescadors. Tenien tres traïneres, jo t'ho dic, se'n va anar de 7 anys a la marina, perquè li agradava molt la mà. Resulta que nosaltres vàrem ser el primer grup que vàrem examinar la gent. Que no vàrem ser el primer que vàrem el certificat d'estudis. Que havien de tenir tothom el certificat d'estudis. Mm. Que si de tal fetge no tenies el certificat d'estudis... No podies anar a fer no feina. No podies anar a fer feina. Sí. I els que feien feina havien d'anar vespre a escola, perquè si no tindrien feina. Quan vàrem començar ja... Tenies 14 anys, jo vaig començar a la fàbrica, sí. Però abans de tenir els 14 anys, jo vaig fer feina... A guardar ninets... No, jo no guardava ninets, però anava a una senyora que tenia una tenda de souvenirs i me deia, guarda la meva dependenta, perquè li agradava molt el vi. Diu, i quan acabes dia, va moixa perduda, se bevia un bon vi així... I tu li ajudes a tancar, perquè jo no sé si tanca bé o no tanca bé. I jo anava, això era, quan acabava l'escola, que acabàvem, crec que no, a les 5. A les 5. Anava cap allà, i aquesta foto que teniu en el llibre, aquesta està feta davant d'aquesta tenda, que estaven allà a la bodeguita i tot allà a la torre, allà. I després vaig anar amb una altra senyora que feia banderins, que era pels camarots dels barcos i d'avions, saps? I jo li creava les figuretes, li dava pegament, i ella, també això part de l'escola. I després vaig començar a la fàbrica, amb 14 anys, que m'ho daren el certificat d'estudis i vàrem poder anar a fer feina, perquè fins que no tenia el certificat no podies anar a fer feina, amb bicicleta. Quan sí. Estaven de dependents, sí. Xerraven totes les llengües, perquè sí. Per dir gràcies, en danès, tac-tac, sí, no, però... I feta la maixina, i feta mà, i quantos sí. D'aquests... Els empantinàvem en els turistes. No. Quan ens vàrem casar amb en Toni, tenien una tenda ja, una tenda d'això de brodats. I en aquest moment em varen agafar dues més. I de cada any vàrem anar prosperant, i varen arribar a dues cinctenes. El meu amo era taxista. Bé, era pallès, tenien molta terra i tenen pallesia. Però ell, quan jo el vaig conèixer, tenia un taxi. El que després sí que va fer de pescador. Perquè després, quan tenien ja les quatre nines, quatre no, tres, les tres nines majors, la petita la tanguera aquí en esport, va resultar que eren massa boques i nosaltres pagàvem el metge, no era segur, ho havien de pagar. I no podia ser. I se va posar de motorista, a dins una gambera, aquestes gamberes, i així mateix va fer molt d'any de feina amb Miquel. També un dia hi havia allà de Baix Salonja, hi havia un munt de pescadors, i xerraven, i feia mal temps, i ell se va agafar en el braç del meu home i li va dir, Miquel, diu, tots estan locos per anar a pescar, i jo me faig el loco per no anar-hi. Jo, nom que Antoni Amunà Esquerdo, i vaig néixer dia 28 de juny de l'any 45, la verbena de Sant Pere. Vaig començar a vendre peix, que tenia 18 anys, i me va costar plorar molt, perquè una germana meva
era més veu i va dir que ella no hi volia anar. I estàvem assegudes a una escala. I ma mare, que la venedora s'havia posat malalta, i una de les dues deia a mon pare que ha d'anar, però me deia, has d'anar tu. I ella s'amagava dins el quarto, i jo, plora que te ploro. I em baixava, mon pare va dir, s'ha acabat. Vosaltres fareu les feines de la casa i ho fareu tot i m'hi aniria jo. I mon pare li va dir, ah no, tu, aina no, perquè tu tens teves feines palangres i tens de tot. Però la qüestió és que Jordi Llun, que va venir davant, me'n vaig anar sol a vendre. No arreglava xarxes, però hi estia molt de palangres, mon mare. I nosaltres també. No me'n va ensenyar ningú. I vaig anar un dia, bé, però també me vaig dur per el peix, el que agafava mon pare, doncs agafava un cassó de serrans, un parell de gatins. Cap de dos o tres mesos jo ja anava a comprar peix a les altres barques, a les de bou que arribaven els de matí, per anar a menjar després de les 7 i per dur-me l'espai de mon pare i qualque cosa més per poder guanyar alguna més. De dilluns a dissabte, i el diumenges. I me'n record que com que feia molt de mal temps, que jo t'he dit que les barques no sortien, has de vegades, per a Nadal, el dia de Nadal, hem anat a vendre que les barques sortien en els calamars, i aquí hi ha molta afició en els calamars rellenos. I si, per exemple, el dilluns, dimarts, no hi havia segons quina classe de peix, de calamar d'aquest de potera, que és el que els agradava a ells, ja ens acomanaven i després hi anaven. Inclús nosaltres de vegades anàvem a pescar amb mon pare i els meus germans i pentura que agafaves i jo ja els tenia tots venuts. A dins la barca al vespre anàvem a pescar calamars. Calamars, domets i calamars, perquè si anàvem a fer altres feines a l'altre... El meu germà pescava, en Pedro, i era ben jove. Quant d'any teníem? 15 o 16, o menys, o 14. Perquè si t'agradava, i si no te marejaves, on feies? En Fernando va fer el servici aquí. I mira tu, nosaltres vivíem aquí, això era la base, ni me coneixia jo, ni jo el coneixia, i no ho havia dit mai. Cada dia, diu que anava a sopar, a les barques, quan venien les gamberes, que venien les barques de Sant Carles, venien aquí, i ell sempre se n'anava amb un botó que hi havia aquí a sopar les barques. I un mes antes de complir, que va complir per Sant Pere, ja li va demanar un senyor a veure menys, perquè sabia que ell era motorista, a veure si se voldria embarcar amb ells quan se n'aniria a Sant Carles. I ell li va dir que sí. Claro, va estar una setmana allà, o dues, i després ja va venir a la barca, amb aquesta barca a pescar, i com que jo anava de Montermoll a comprar, doncs ell, quan me veia, sempre venia, me pesava ell i me feia bon pes. I jo ben contenta que estava. Ells venien a les barques que pescaven gamba, perquè hi van ser els promotors que van venir aquí a ensenyar la gamba. Els diumenges anàvem a vendre i a les 12 ells no anaven a pescar i a les 12 ja estava allà esperant el tramvia que jo vengués de Solla de vendre i m'ajudava a amagar els peix i jo deia que el jove sí que és simpàtic, mira el que el tenc. Ara una, sí. La barca nom Antònia Monà, segona. Dur-me un home, el meu home va dir que ell la disfrutaria però que com que jo havia fet tanta feina com ell i estava pagada de tots dos que volia que dugués el meu nom. Jo m'anava per Joan Maal Albertí. Vaig néixer el dia 2 de l'1 del 56. Avui en dia som que és patró major de Solla. Fa de més 12 anys. El que ja havia estat i ser patró també de més 8 anys. Ser patró major és una manera de mirar d'ajudar a tot el que és el sector de la pesca en esport i a la província, diríem.
La cofradía de Solla se va a fundar el día 3 de l'11 de 1942. Abans no hi havia res. Les actes, tot això, el més antic que tenim. Ara, avui en dia, hi ha dues barques de bau i cinc d'art menors. Quan vaig començar, ja he conegut nou barques de bau, una que pescava de palangre de superfície i 27, no pareu, 28 lleuts. El pescar era una tranquil·litat, entre cometes. Ara, com tot, com pagès o com pescador, pues, tots aquells oficis, diríem, s'han vist eclipsats per el que anomenem el recreo. Tant pagès com pescador. El sector primari, pues, en el meu punt de vista, s'ha vist superat per aquell recreo brumador, molt de pits. És una intranquil·litat que estàs allà. Entestant, quan vaig començar amb Antoni Blau, pues, per a la Romagueral, quan vam una barqueta de recreo, li fàvem una festa, perquè no va haver ningú. I ara no pot passar. A més, jo no vull que un pescador sigui superior o sigui tingui més potestat a la mà que un recreista. No, el que sí vull és un pot de respecte del recreista que ara en el professional que s'hi ha de guanyar la vida. El recreista no té per què abusar damunt això. Vaig néixer a Fornalutx, però vaig néixer a Fornalutx mateix, no vaig néixer a Palma. Som fornalutxent de naixement. L'esport on vaig arribar fa 33 anys. Sí, vaig deixar de fer de pagès i vaig començar a pescar amb Antoni Blau, amb Antoni Rodríguez, cosí d'en Tolo Blau. En temps passat, pues, no hi havia relació de pagès a la mà, no, la gent. O feia de pagès, o feia de pescador, o feia de fuster. No hi havia el recreo. Si s'anava a pescar de Fornalutx, jo sé que anaven a pescar en canyeta, i anaven a pescar per tenir un pot de peix per menjar. O sigui, no hi havia... Així com entenem que ara, per exemple, un Vinícius Salamer coneix més la mà que qualcú de Solla. Som un entremèdit que comences a moure't d'una banda a l'altra. Aquí a Fornalutx érem un grup i cada diumenge anàvem a pescar oblades. Perquè antes, qui més qui menys, no tenia barca. Anaves a pescar oblades. De la vorera. I clar, me va agradar això de pescar. Llavors, pel que sigui, vaig conèixer qualcú d'esport i me vaig introduir en aquell món. I vaig passar d'una banda a l'altra. Era un sistema de pesca que anaves a agafar el que podies vendre. O sigui, per exemple, era més valorat les bogues que un carro roig. Tenia més valor els jornals, per exemple, que els molls o un carro roig. Perquè la gent de les finques en aquell peix el podia conservar, el salava, mentre que aquell altre, pues, els havien de menjar i era un peix per senyors. I senyors, a la finca n'hi havia un
i treballador n'hi havia 21. Llavors ja el peix bo, diríem, ja havia agafat un preu, encara en els restaurants. Sí que és vera que el restaurant, el que servia, era diferent d'ara. És a dir, amb en Toni mateix ens passàvem la setmana, tota la setmana a Sant Vicenç. Duem el peix, que és patró, tota la setmana. Duem el peix tot arreu. D'un carro roig, un dèntol, un tort, una mollera, una variada, tot. Fèiem un preu, estipulàvem un preu a principi de temporada. I el mes d'agost s'ampliava el preu, per la demanda que hi havia. Però aquell restaurant ho despatxava tot. No és com ara que te'n vas a un restaurant, ah no, volem carro rojos però que facin 700 grans. Això no era antes. Si un carro roig era gros i eren dos, el xapaven per mig. Si era petit, en donaven dos. Si el mal n'hi havia un de més gros, doncs pues el repartien amb un altre. Les variades, doncs, pues, se servia com a peix frit o torrat. Era, tot el peix sortia. Pescador té més feina en terra que a la mà. A l'hora d'armar les xerxes, a l'hora de dobar-les, papeleo, el que sigui. Té més feina en terra. Complicat, menys cantes. En qüestió dels temps, en guanyem molt. Ara en su mòbil saps que d'aquí una hora se posarà una ventada, però tens aquella hora per poder fer aquestes coses. Antes no ho sabies, en això. Un tros de la costa, sobre el moment donat, que no hi pot posar cap xerxa, perquè trobaràs un megabarco fondejat allà damunt. I ja tens les xerxes de Vall Sàncora. Aquells anys darrers ens hem sentit molt, molt abandonats. A més, no és just, el meu punt de vista, no? I d'altres pescadors, no és just que ara n'és pescadors, sinó a la gent que del poble d'Espart. Quan hi havia la llonja ve, allà on tenien les casetes, pues, sora baixa, allà hi havia dies que ens reuníem 40 persones. I allò era ja li dèiem el conclave. Se reunia el forner, se reunia qualque hoteler, altres empresaris, i allà se discutia de qualsevol cosa. Llevant-nos allò que va passar, la gent se va espargir, molta de gent d'una certa edat no és d'anar al bar, a més, a un bar no te pots seure tots junts, i això va desaparèixer. Ara, que ens han fet una altra pizza llonja, pareix que se torna a replegar una mica. El pescaturisme, de l'ego, és una bona cosa. És una mica d'ajuda que sempre ve bé. I en la meva experiència, d'un any i alguna cosa de d'urgent, pues, no em pensava mai que la gent que ve així, que el turisme sigui tan interessada en aquestes coses. O sigui que vols aquella gent que el 95% o el 98% la vols que disfruta. Que has de saber idiomes, sí. Però vols gent interessada no en que fas peix, sinó en tot el procés per agafar un peix. Tu els dius, ara vos poseu a prova, veureu venir el peix. I tots acaben de veure en altres mirant de fer el peix.
Jo me n'en Gori, me n'en Durant, soc pescador en esport de soia, des de fa prop de 15 anys. Els pescadors que ara són descendents, jo no soc descendent de família pescadora, al contrari, mon pare era agricultor i va començar a pescar amb 30 anys, o sigui, l'edat que quasi tenc jo ara. En canvi, els altres, tots són descendents de pescadors. Hi ha un que són d'anencs, l'altre que és espoladerí, els altres de soia, i un, sí, tot de soia. I les barques de bou igual, un descendent de... un que és Mounès, i l'altre que és de la península, que va venir durant... no sé si els anys 40, 50, que vengueren les barques que van trobar la gamba, i ell encara segueix. Aquesta darrera dècada n'han vengut de Senegal, que ells duen la pesca també de dins la sang, a un jove que és saharaui, també. Que ell és el madopa, ell toca la xarxa, diguem, ell no és de la mà, però també és bo. Valar men que fa l'altre, men que ha fet, que és part de ser pescador, si lleves això, perds l'essència, ser pescador. Clar, no amb enveges, l'enveja pot haver una micona, sí que a vegades per l'enveja sana, però sempre val la men que ha fet, men on ha calat, men caduit, men espreu, men si... Clar, és aquella picaresca que hi ha sempre. Ha estat, i espero que hi sigui. El passador, que és la part que ara pescam, que passador és el nom... és el mal nom de la família, que ja vull dir, no té res a veure amb la mà, és més de muntanya, era perquè un repredí meu va passar un torrent i va ser valent i li van dir el passador. I ara s'ha convertit en el nom de la barca. És un llaüt típic, el que ja és de fibra, ja és llaüt modernitzat, fa prop de 8 metres, té pont, té... o sigui, és còmode, i és el barco que ja m'ho conec de pam a pam, diguem, o sigui, és el barco de... O sigui, no voldria canviar això, si qualque dia hagués de créixer, sí que no m'agradaria de desballestar-lo, diguem. Optaria primer comprant un altre i deixar-lo que no rompa-lo, no sé què... O sigui, suposo que tots els pescadors ho han pensat, ara amb aquest darrer any he vist dos que han hagut de rompre el seu i tots dos molt valents, però segurament han plorat quan l'han xapat, i és normal, tantes hores damunt d'aquell barco, el que són les xarxes les arregla fins ara mon pare, pràcticament el 100%, sí que jo anava aprenent, però sí que fa 2-3 anys que ja era ben hora, que jo també n'arreglo, o sigui, tots dos arribam, hi ha dues xarxes, una me l'endut jo, una se l'endut ell. O sigui, ara des de fa una setmana que soc patró, diguem, sense mon pare. Ser patró he rebut molt bon consell, molt bon patró fins ara. O sigui, estic seguint la mateixa dinàmica que ell. O sigui, la manera, l'hora d'ensenyar, l'hora de practicar, l'hora de fer les coses, o sigui, tinc el mateix model que mon pare, o sigui que... Si ho faig com ell, supos que anirà bé, així que... Vaig començar els estius, mentre encara anava a l'escola. Vaig començar a 13 anys i vaig anar-hi un mes. En els 14 vaig anar-hi 2 mesos, ja en els 15 encara a l'escola i vaig anar tot l'estiu. I un pic que vaig deixar a l'escola i ja hi vaig començar seguit, i fins ara, sense aturar. Des dels 13 anys... que vaig començar a pescar, la pesca ha canviat, no molt, sí que, diguem que he canviat jo de dins, l'experiència, que tant el que m'ha ensenyat mon pare, com jo també li he ensenyat segons quines coses, jo li he ensenyat, en certa manera, més respecte a la mà, i m'ha ensenyat tota l'experiència que du darrere. L'esport ha canviat molt, però sí que és un lloc on sempre hi ha hagut molta vida, tant sigui de mercat, tant sigui de pesca, tant sigui d'especulatiu també, en tema de la construcció, sempre ha tingut molta vida, i llocs que tenen molta vida canvien molt.
i jo, des de que vaig començar a pescar, la barca ja s'ha mogut tres pit de lloc, ha baixat molt la pesca, el número de barques. Fa 30 anys hi havia 20 barques de pesca petites i 9 de bou, i quan jo vaig començar a pescar, les barques de bou sí que ha baixat, n'hi havia 5, ara n'hi ha 2. Barques d'art menors s'ha mantingut més, quan vaig començar a pescar a Ventura n'hi havia 8, 7, 8, i ara sí que n'hi haurà 6. I llavors, el que són tema de barques d'esbarjo, recreisme i tal, sí que ha augmentat una borrada. O sigui, quan jo vaig començar a pescar se va ampliar esport, i no sé el número que hi havia abans, però ara són 300 barques que estan en esport, o sigui que és molt. En això s'explica que no s'ha mogut, abans era allò de tota la vida, que abans hi havia una estructura que era una fàbrica, no sé si era fàbrica o també, no sé si era mitja fàbrica militar, no me'n recordo molt bé, la varen tomar, d'allà no varen moure una micona més cap aquí on som, i ara finalment ho hem mogut de vora a la base, a un racó. Diguem que és com una manera de que indirectament ho hem mogut a un costat, però sí que sempre ens hem com posat a un costat d'esport. Indirectament n'hem tret profit, ara aquests darrers anys, nosaltres, com a barca, perquè hem fet el que és pescaturisme, sense deixar de ser el que som, sense deixar de part de banda la pesca, sempre respectant els horaris, fins i tot les mateixes xarxes. Per nosaltres és un avantatge. Mon pare, com a patró, que és obert, adu gent, i jo com a obert perquè sé anglès, sé francès, m'agrada xerrar amb la gent, m'agrada explicar el que m'ha ensenyat mon pare, jo ho ensenyo a la gent ho disfruta, i és com un bonus. Mai 100% és turisme, sí que un bonus, o sigui, una manera sostenible. D'ençà que se va fer la llotja nova, ha donat la possibilitat de vendre espai directament, sense passar per intermediaris. Això sí, controlat per la llotja, hi ha dies que Ventura 60% del peix, 60-70, queda aquí. O sigui, que hem aconseguit un mercat que, si no hagués estat per Covid, diguem, si no hagués estat per aquesta pandèmia, Ventura no haguéssim conegut, o Ventura no haguéssim explotat. I és una diversificació que hem fet que cap a producte local, cap a gent, cap a comerç local, que no esperàvem que anigués tan bé. I llavors, paper de la meva dona en la pesca, i ella sí que sempre ha estat molt de vora per tema de diversificació, tema d'ajuda, tema de pescaturisme, de fer camisetes, de divulgació, d'hora de vendre peix, també, per francesos, perquè la meva dona és francesa. El futur d'esport de soia pels pescadors, si seguim així, se pot mantenir. Diguem la pesca artesanal, el més sostenible possible. Hi ha feina a fer, una per el que he dit abans, que és tornar-nos a fer valer cap a la societat, que ho estem aconseguint, crec. L'altra, feina en protecció de la mà, que això fa estona que no us hi pegam, també, en tema de reserva, de protecció, de divulgació. Sí que és vera que la pesca de bou no és una pesca tan sostenible, tot i que perquè hi hagi peix per tothom sí que ha de ser, tot i que hi ha altres alternatives. Modernització de les barques va fer molt de mal quan se va posar grans motors. Ventura ha vist des de l'ignorància en aquell moment, o des de més motor, més dubbers, sense pensar en una mica en el futur, i això va fer mal. O sigui, si el futur va enfocat a sostenibilitat i fer la feina bé, hi ha futur.
Ara, si se torna a menjar, diguem-se, que vol acaparar molt, se n'anirà...